Un alpinista de 39 anys, veí de Barcelona, va morir ahir al Pedraforca en un accident de muntanya. Els fets van passar a 3:15 del matí, quan la víctima va relliscar per un pendent glaçat i es va precipitar al buit des d'una alçada de 120 metres. L'home formava part d'un grup que van sortir del refugi Lluís Estacen a primera hora del matí amb l'objectiu d'escalar fins al Coll de Verdet, però s'hauria equivocat de camí i hauria començat a escalar per la via Pany, amb un pendent molt pronunciat i que es trobava glaçada, com van poder verificar posteriorment els bombers. L'helicòpter del grup de rescats i actuacions especials, amb el suport d'una dotació terrestre dels bombers de Guardiola, van localitzar el cos sense vida de l'excursionista i van evacuar fins al camp de futbol de Saldes els companys d'escalada de la víctima, els quals van rebre atenció i suport psicològic per part d'ambulàncies i psicòlegs del SEM. Posteriorment, el metge de l'helicòpter de rescats i la unitat d'intervenció de muntanya dels Mossos d'Esquadra van certificar la mort i van procedir a l'aixecament del cos. La policia catalana va obrir una investigació per aclarir les circumstàncies de l'accident. La meteorologia era favorable i al matí, tot i que un banc de boira que hi havia a pocs metres del refugi hauria despistat el grup de la ruta que pretenien seguir.